Bueno, hem tingut el disgust aquest matí que ens han despertat perquè tenim una bona xarxa social de relacions entre entitats, veïns, col·lectius de joves i no tan joves, i ens hem despertat amb la notícia de que els Mossos d'Esquadra havien entrat rebentant la porta al centre social Can Vies, que estava tot envoltat de furgones, i ens hem vingut cap aquí per saber exactament què estava passant. Al cap d'una estona hem pogut començar a veure què és el que passava. Les associacions de veïns s'han posat en contacte amb les institucions del barri també per saber quina informació hi havia sobre el fet. A nivell de barri no se sabia res del tema, per tant ha sigut una qüestió entre el Departament d'Interior i el jutjat número 19, que arrel d'unes detencions que es van produir ahir al voltant de Barcelona, Hospitalet i dues poblacions més, han decidit que hi havia una vinculació entre uns fets que es van produir el 12 d'octubre, que van estar denunciats per una organització neofeixista que convocava el 12 d'octubre aquí a Barcelona, i l'argument és que hi havia alguna possible connexió entre aquestes tres persones i el centre social i que calia vindre aquí a buscar proves. És del tot inacceptable que una qüestió com aquesta pugui servir per justificar un desplegament policial que ha fet que es tallessin línies d'autobús, línies de metro, que la gent no pogués arribar amb els seus fills a les escoles, que no es pogués anar al mercat, que tinguéssim 15 furgones de Mossos d'Esquadra. És inacceptable perquè en aquest moment, i la sorpresa important al barri ha sigut que no hi ha cap mena de problema amb aquest centre social. La relació que hi ha amb les altres entitats del barri, com la meva o les associacions de veïns que també estan aquí, és boníssima. Portem molts anys col·laborant. I a més, fins i tot amb els processos de desallotjament, perquè els hi han hagut, en aquest moment no hi ha cap problema de tipus jurídic legal, no hi ha cap judici que estigui a prop, no hi ha recentment cap conflicte ni tan sols a nivell d'activitats de tipus lúdic. I per tant, una actitud d'aquest tipus, quan s'hagués pogut arribar a demanar informació sobre això per altres canals, ens sembla una maniobra de força, unes maniobres militars que s'ha fet el senyor Espadaler al nostre barri. Ens sembla intolerable que saltant-se per sobre qualsevol mena d'actitud, de diàleg, actuïn d'aquesta manera. Pensem que provocant una situació de tensió. O sigui, què volen? Assenyalar la gent jove com perillosa amb aquest desplegament? El que estan aconseguint és que la gent, i és el que ens està dient, desconfiï del Departament d'Interior i dels Mossos d'Esquadra. No es pot actuar d'aquesta manera. No es pot actuar quan s'està parlant d'una cosa que va passar el mes d'octubre, els fets van passar a més de 2.000 metres de distància d'aquest centre social i ens muntin aquest festival aquí. Molta gent comentava, perquè clar, alguns dels que estem aquí som coneguts al barri i la gent, hi havia veïnes que ens deien si tota aquesta gent que uniformada la posessin a revisar carpetes de la gent que fa frau fiscal, les coses anirien d'una altra manera. És intolerable que s'estigui tensionant la vida social d'un barri com a Sants, que és un barri pacífic, reivindicatiu, organitzat, per descomptat, amb actuacions d'aquesta mena. Pensem que el Departament d'Interior tindrà que explicar molt bé per què han entrat i, a més, com pensen fer front a les destrosses que han ocasionat dintre del centre social. Han patat totes les portes. Han entrat d'una manera com si entressin... Jo penso que aquesta gent es pensen que estan a Vietnam. A mi no solament em recorda Vietnam, sinó que em recorda èpoques amb les que anaven d'un altre color i ens perseguien a cops de porra. És una vergonya que els veïns i veïnes del barri portem prop de 5 hores amb aquesta gent desplegada d'aquesta manera aquí. És intolerable. A més, quan no hi ha cap mena de justificació. L'únic que aconsegueixen és augmentar la desconfiança cap al cos de Mossos d'Esquadra i al Departament d'Interior. No paren de cagar, literalment. Això és una barbaritat. Demanem que se'n vagin d'aquí i ens deixin viure tranquils al barri. Ja està bé de perseguir la gent. No hi ha justificació de cap mena per fer unes maniobres militars, siguin de blau o siguin de gris, un dia laborable al barri de Sants. Que se'n vagin d'una vegada. Una pregunta, els detinguts, sabeu si tenien algun tipus de relació? Això ho tindrà que dir el jutge, és sorprenent, perquè en principi no són gent que estigui vivint al barri, no són gent que estiguin directament relacionats amb els grups de joves que participen en activitats o viuen aquí. La prova és que no hi ha hagut cap detingut, llavors seran ells els que ho tindran que explicar. Nosaltres considerem que Can Vies és un objectiu pel Departament d'Interior. La gent que té dinàmiques participatives, autogestionades, i no solament els joves, sinó a vegades també els grans, ens tenim que enfrontar amb la realitat de que si no passem per determinades carrers o vies que plantegen les institucions, no podem funcionar. Quan està clar que l'única manera de que canviï la realitat és utilitzant a vegades mitjans que no estan legalitzats, com pot ser en aquest moment la PA. L'ocupació, que és el cas qu'on s'ocupa un centre social com Can Vies, fins fa poc temps es pensava que l'ocupació era una qüestió de joves. Ara l'ocupació és una eina al servei dels drets. Doncs nosaltres i ells exerceixen drets. Això no li agrada al Departament d'Interior? Que s'inventi una altra història, però que no ens muntin aquests festivals.